Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició, que ja saben, avui divendres, cafetera, formato express. Molts temes damunt de la taula, els nostres convidats ja preparats per a analitzar-los, per a comentar-los, i anem ja sense més preàmbuls a saber qui està avui, així en l'estudi de Tele7 Safor. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Gràcies, una vegada més a repassar l'actualitat en formato breu. En formato breu, que és el que moltes vegades també la gent vol, no?, per a tocar molts temes. Sí, s'agraeix que no s'aprofundissin molt en aquests temes i, sin embargo, ràpid fem un repàs a la setmana política d'actualitat en Gandia i comarca, i això sempre va bé. Una setmana mogudeta, ja veuran alguns temes que realment són, no sé si escabrosos, però sí curiosos com a mínim. Senyor Ollero, don Dionisio, bona nit, benvingut. Bona nit. Sense parar vostè, ¿eh? Vostè no para un minuto. No me dejan ni respirar, pero bien, yo creo que yo muy contento de seguir trabajando, haciendo cosas, y creo que al final se ve todo en la calle, que es lo más importante, y el ciudadano lo agradece. Pues anem a parlar primer d'un tema prou espinós, perquè hi ha molta gent que no està d'acord en el que està fent el govern, i hi ha moltíssima més que sí que està d'acord en el que està fent el govern, i és que, senyor Pérez, bueno, s'ha fet una espècie de revisió de la gent que viu a la nostra ciutat. Hem baixat de 80.000 a 73, 74, 75.000, però aquests 5.000 que han pegat a fugir, entre cometes, d'honrats tenien poc. Home, això és un tema sempre delicat i complicat, que moltíssima gent, més de la que ens pensem, ho entén, ho sap, però no s'atreveix a dir-ho, o políticament no és correcte dir-ho, però estic segur que la majoria entenen la situació, no? I és que Gandia no podia ser un niu de que el padró agafara tota aquesta gent que donava com a ubicació real, bueno, fictícia, Gandia, i sin embargo la real fora, per exemple, Almeria, Màlaga, o recollint talls, o treballant en altres localitats, total per inflar el padró. I en este cas, sempre que parlem de padró, i ja que deixar-ho clar, mai en la vida s'ha d'associar immigració en delinqüència. Correcte. No. Sinó, això són gent que està captada bé per màfies o aprofita la benentesa per tal d'instal·lar el seu domicili fictici en Gandia i, per una banda, rebre unes ajudes que realment sí que li pertoquen a altra gent igual o més necessitada, o, per altra banda, que el s'unfle, que també això és la intenció en aquest cas, el padró d'habitants per tal que Gandia sobrepassara aquest cor de 75.000 pulsacions que veiem en la publicitat de l'anterior legislatura. Si votàvem de 75.000 habitants, Gandia es convertia en gran ciutat i tenia unes prebendes, uns beneficis fiscals, uns beneficis de tot tipus, que, clar, evidentment, el govern que va inflar tota aquesta quantitat d'empadronaments volia aprofitar-ho, però malauradament a partir de maig del 2011 no va poder aprofitar-ho. I en aquest cas el que s'ha fet per part del govern és repassar, depurar, intentar fiscalitzar a veure que la gent que vinga a residir a Gandia realment siga gent de bé i no tinga més problemes que després t'enteres per la Interpol o per qui siga, de que resulta que qui estava ahí no era qui era i qui devia estar resulta que no s'ha sabut mai en la vida que estaven a casa. Perquè en aquest cas, senyor Ollero, disminueix el padró de Gandia, però jo penso que es guanya en qualitat de vida, és a dir, no tens a un impresentable de veí que feia el que li donava la gana simplement per a vindre ací a fer el que volguera, no? Lo que está claro, lo que no se debe de permitir que un gobierno municipal, en este caso, por intereses propios, porque eran intereses propios, aumentar el padrón de Gandía cuando eso normalmente es una ilegalidad. Es decir, yo creo que es una injustificación para conseguir unos retos que ellos querían y eso no era bueno ni para Gandía ni para nadie. El que encima venga gente indeseable, que nosotros no la queremos porque nadie la quiere, pero no, ni en sus países la quieren, porque esa gente, como bien ha dicho Miguel, es gente que está buscada por Interpol, de igual, yo creo que eso no es bueno para Gandía. Yo creo que Gandía, el bajar ahora mismo 5 o 6 mil habitantes de esa clase de habitantes, de la mayoría de ellos, yo creo que es justo. Tengamos memoria que quien inventó esto un poquitín fue el señor Zapatero, es decir, eso de abrir las fronteras españolas y que viniese aquí quien le diese la gana, sin contrato de trabajo tal igual, eso no era bueno ni para Gandía, ni para España, ni para nadie. Claro. Entonces eso no es bueno, y con ello se cogió el señor Orengo, que ha sido pues un discípulo más de Zapatero, de los que dijo, bueno, voy a hinchar el padrón y así me vienen unas prebendas, como bien ha dicho Miguel, y así justifico más cosas. Creo que es injusto, creo que no era bueno, y creo que Gandía ha ganado mucho con esto,
sin estar esta gente. Porque en este caso, señor Pérez, aplegaven fins a autobusos, ¿no? Carregats de gent que, com tu dies, vivien en Almeria, vivien ací, vivien allà, replegaven els duros d'ací, però ací poca constància, ¿no?, d'aquesta gent. Sí, per exemple, tots tenim encara en ment les imatges de gent acampada i dormint sobre la gespa del jutjat de Gandia per tal d'esperar que la policia es fes els papers, i eren de poblacions molt llunyanes a Gandia. I en aquest cas, pues, venen en autobusos, les màfies capten aquesta gent, donen, per exemple, anar a la policia a vivendes, i on s'ha constatat que al final, clar, quan repasses, el dones compte que en una mateixa vivenda n'hi ha 20, 30, 40 o 50 persones que donen com a domicili habitual o real el mateix carrer, el mateix piso i la mateixa porta. I quan vas allí ningú sap res. En el carrer Alcira, per exemple, n'hi havia una vivenda d'este tipus que es va localitzar. Però no oblidem també un cas important en Gandia. No oblidem que Gandia va estar en el punt de mira de la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil en el tema del padró. Van veure una funcionària que va ser detesa per intentar, per lo menos presumptament, facilitar l'empadronament de moltíssimes persones. Fins on va arribar allò? Veus com les calces no són igual per a uns, claro, que per a altres? O sigui, s'entenia que era una persona, no té res que veure el resto de funcionariat ni el resto de l'administració municipal, però ara imagina si passara. Pues ja el circo que tenien muntat seria de xavo. Però és el que hi ha. I en aquest cas, la gent que està així és gent de bé, i se veu, i n'hi ha associacions de qualsevol tipus. La multiculturalitat, Gandia ha sigut una banderada i està molt bé, però si tots complim les mateixes normes, el que se n'isca del sac ja està lió armat. I recordem el perill que hi havia, i dic perill perquè així no ho manifestaven els veïns, de que en zones concretes de Gandia es pogueren convertir en guetos. Si hi ha pisos sense ascensor, són vivendes barates, com són llocs on tu, la policia no va repassar si efectivament hi ha immigrants transportats per aquestes màfies que han donat aquest domicili, al final es convertiria en una zona degradada que la gent no voldria passar, això ni eixamplant-se, i gràcies a aquestes mesures està clar així que hi viu. Hem passat antigament de uno de cada cinc habitants de Gandia, d'uno de cada cinc gandians era estranger, i ara estem en quasi uno de cada quatre. Les dades parlen per si mateix. Tanquem el tema, sí. Sí, i és important recordar que este gobierno ha sido valiente, y si la cifra, yo no me equivoco en este momento, ha tapiado 250 viviendas, lo cual es toda esta clase de gente. Creo que los vecinos de cada una de esas viviendas están súper contentos, porque aquello no podían convivir, porque esas personas no son personas para convivir con ciudadanos normales y corrientes. Yo creo que el gobierno ha sido muy valiente y ha tapiado 250 viviendas, que creo que es una cifra importante. Recordemos que no se revisaba el padrón desde hace 10 años, consecuentemente, cuando estaba en el gobierno, el Partido Socialista, no le interesaba lo más mínimo. Por supuesto, es que volvemos a decir, si yo creo una cosa, a mí no me interesa que eso salga al aire. Entonces, yo creo que, vuelvo a repetir, el gobierno que hay ahora del Partido Popular, creo que ha sido valiente, sabiendo que posiblemente pues se iba a encontrar con ciertas asociaciones cuando tú dices, no, es que esta gente no está bien empadronada, hay que extraditarla, que igual mucha gente no sabe que la extraditación posiblemente es muy costosa, muy costosa, no es regalada, es decir, que eso de llevar a su gente a su país es un coste muy importante para el gobierno español, al final para los ciudadanos españoles y los gandienses, y eso hay que valorarlo y tener en cuenta que cada vez que se hace una llamada de esas y permitimos que esta clase de gente entre, eso entra dentro de los impuestos, es decir, del gasto de los impuestos que pagamos todos los españoles. Pues lo que siempre digamos, si siguen bienvenidos, vinguen de on vinguen, és que vinguen a treballar, és que vinguen a disfrutar, és que vinguen simplement a conviure amb tots els gandians, i els que porten les màfies, doncs millor que tornen per on han vingut. Canviem de tema, perquè moltes vegades, senyor Pérez, les relacions d'alcaldes amb altres poblacions, encara que siguin d'ideologia distinta, són més fluides i més properes que moltes vegades les que tens en casa. I estic dient perquè ahir mateix així ho van veure, els tres alcaldes d'aquests pobles més grans de la comarca, pràcticament coincidien en quasi tot, i si no coincidien, doncs no tenien reparos en dir que s'assentarien a parlar. I aquest és el cas que pareix ser va seguir l'alcalde de Xeraco, el senyor Francesc Serralta, en el que fa referència a aquesta passarel·la que unirà Gandia amb Xeraco, que vaig per davant, aquest milió d'euros estarà pagat
per el Ministeri i per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Sí, en aquest cas la passarel·la és bona i tota la gent ho té clar sempre respectant el medi ambient, respectant el paratge, les zones, les dunes, i tinguem en compte també que no és un tècnic d'un ajuntament el que tinga que fer aquest projecte, sinó que ve avalat i ve, en aquest cas, proposat per el Ministeri, i aleshores el Ministeri sap on estan els problemes en aquesta zona. O sigui, per tant, i ho tenim ahí clar, quan comença tota aquesta gent a dir salvem Gandia i Xeraco d'una passarel·la per damunt de la mar o de les dunes, doncs no, anem a veure, això es beneficia al turisme, beneficia a Gandia i deu de seguir-se. L'alcalde de Xeraco col·labora, perfecte, si posa impediments, no és la primera vegada que ho hem vist, ja vam veure el tema de Playacan, quan va tancar la carretera perquè no accediren, si a qualsevol diumenge de l'estiu qui passara per la platja de Gandia vegera Playacan era increïble. Si a televisions a nivell nacional han vingut a fer reportatges perquè és increïble la quantitat de gent que en el seu amor, el seu respecte a les mascotes, convivix i disfruta, i aleshores el que no podem estar són dues localitats tan properes, tan veïnes i compartint moltíssimes coses enfrontades, mane qui mane i estigui qui estigui en el govern, i en aquest cas benvinguda siga l'intent que puga llaure de cara a construir aquesta passarel·la. Perquè en aquest cas, senyor Ollero, Salvem l'Avuir, hi ha una plataforma que diu Salvem l'Avuir, que em pareix perfecte, respectem perfectament la seva ideologia, però on estava aquesta plataforma quan es va fer l'actual passarel·la que tenim ara? Bueno, yo creo que la plataforma se monta cuando siempre gobierna el centro-derecha, ¿no? En este caso el Partido Popular. Es decir, las plataformas cuando están los suyos ni existen, ni se ven, ni se les espera tampoco. Claro. Entonces es un tema totalmente político, un tema que hagamos lo que hagamos el Partido Popular en bien de la ciudad de Gandía, en bien del turismo, en bien de los ingresos, en bien de muchas cosas. Y creo que lo está demostrando el Partido Popular en el gobierno. Más diálogo que está dando el Partido Popular, es imposible, decir, con los pueblos vecinales, con los mismos, la posición de aquí de Gandía, pero bueno, es que hable lo que hables es un no, entonces a veces ya dices, bueno, ¿y para qué voy a hablar con esto si es un no rotundo? ¿Y todo por qué viene? Pues viene porque creo que ellos no se esperaban que el Partido Popular, conforme nos habían dejado las arcas municipales, llegásemos hasta donde hemos llegado, creando muchas cosas que van a ser en beneficio, vuelvo a repetir, de Gandía y del turismo, esperaban que no hiciésemos inversiones, pero que no. Y resulta que estamos haciendo más que casi en 28 años y más productivas, que es muy importante, porque ellos no han esperado nunca o no han pensado en decir, bueno, vamos a invertir en puestos de trabajo a futuro. Eso no lo han hecho nunca, ellos están en contra de todo. Yo personalmente pienso que todo proviene de un pacto que hay ya, por lo menos verbalmente, entre el Partido Socialista y el Bloc de Verd, Compromís, perdón, y como... ¿Ustedes han visto alguna vez que se tiren los trastos, es decir, que se den, el Bloc le dé al PSOE con todo el mal que ha hecho durante 28 años y conforme no ha dejado arcas? Nunca. ¿Por qué? Porque hay un pacto. Hay un pacto de que hay que, como sea, y de la manera que sea, hay que ir a por el Partido Popular. Entonces, por mucho que presentemos, y siendo bueno para la ciudad de Gandía, ellos van a estar siempre enfrentados y diciendo no, con plataformas o en el Pleno. Perquè vostè que entén per protecció, en aquest cas, de la plaça de l'Avuir, pareix ser que si la volen protegir, que em pareix perfecte, és perquè la gent pugui anar a veure les dunes, a veure els animalets, etcètera, etcètera, i ara resulta que des de la plataforma diuen que si fan aquesta passarel·la, la gent anirà i això és negatiu per a la plaça de l'Avuir, per on tirem? Això és l'evidència que és el no per el no, todos contra Torró, todos contra el Partit Popular. És un detall, no? En aquest cas, la zona, primer, que està la zona privada, la zona pública. La privada és dels propietaris i la pública és de tot el món. Ara anem a la pública, que és la que podem actuar. Com s'actua? Com s'ha fet en la majoria dels casos, respectant el medi ambient. La passarel·la aquella és del final de la rotonda de la platja de Gandia fins a la zona de Bahames, avui hablava, diu, és que no va per damunt les dunes, les toco i tal, d'acord, però és respectable, està fet amb madera, i se senten parelletes que tapen la sabata a la llum, uns altres van en bicicleta, altres van a córrer, allà està, i ja fins i tot és un punt d'encontre de fotògrafs per tal de fer reportatges. Doncs això ha tingut un impacte visual i turístic important. I resulta que arriba un senyor, un tal Arturo Torro Gisbert, i li s'ocorreix, per exemple, empalmar aquesta passarel·la per a que puga la gent anar a Xeraco. Erro, Miquel,
ja no pot ser. I això és el que no hi ha que comprendre, que en aquest cas aquesta passarel·la beneficia no sols a Gandia, no sols a Xeraco, sinó als milers de turistes que diàriament passegen per allí, que van, a lo millor, molt, tots ho coneguem, quanta gent de totes les edats ix de la platja de Gandia, passa el riu Barca i acaba en Xeraco. I a la inversa, quanta gent podria venir tranquil·lament? Però clar, tu quan vas? A les 8 del matí o és el matí quan creus en tot el món per allí per la platja? Bon dia, bon dia. Ja. Claro, a mitjan vesprà, quan cau el sol, però per la nit, qui va a veure ta mare hasta Xeraco? I tenen en compte que la zona on acabaria la passarel·la, el que fa és empalmar les dues platges. El riu Baca, tots saben com està la desembocadura, tots saben el que n'hi ha allí, i sin embargo, per exemple, ningú s'ha clavat al millor en el xiringuito que està allí en aquesta zona de Xeraco, que és un punt d'encontre de joves i de gent i està molt bé. Sin embargo, veus, en aquest cas, és no a lo que projecta Arturo Torró, no a poder unir pobles, perquè entonces ja desmuntaries també aquesta psicosi que n'hi ha de que Gandia és la culpable de que no hi hagi comarca. Un riu Baca que li podien canviar la V per la C, i entonces realment sabrem què és el que tenim ahí, i si no, simplement s'acosten i peguen una miraeta, eixos que es plenen la boca d'ecologia, pues de quan en quan podien anar a replegar algo del riu Baca, perquè continuo parlant d'ecologia, senyor Ollero, els n'hi han de boqueta i els n'hi han de fet. Jo conec ecologistes de fet que viuen i s'apassionen per la cultura ecològica i són respetuosos amb tot el que diuen i el que fan. Després estan els de boqueta, que són els que es posen davant de la manifestació, que intenten agarrar-se la pancarta, però la porqueria me la deixa darrere. I estic dient això perquè pareix que el senyor Torró sí que és de fet, i la prova mos remitix a lo que està fent per a evitar, caiga qui caiga, les prospeccions petrolíferes. Vamos a ver, y lo que no es lógico, es decir, muy lógico, es que el mismo quien está promoviendo eso es el Partido Popular Central, es decir, el Gobierno Nacional. Sin embargo, sabemos, y Arturo sabe que no, el señor alcalde sabe que no es bueno para Gandía, y lo que no es bueno para Gandía no lo vamos a apoyar. Es que no se va a apoyar, y vamos a hacer lo que va, y si tenemos que hacer manifestaciones seremos nosotros los primeros que estaremos delante, pero por lógica, porque sabemos que eso no es bueno para Gandía, no es bueno para Gandía porque aunque hoy en día es muy moderno, lo hacen todo muy bien y garantizan que no van a haber manchas, ni que ni van a haber residuos, ni que van a llegar, nosotros no lo creemos, y como no lo creemos, y creemos que también es muy importante que uno de los grandes ingresos de nuestra ciudad es nuestra playa, porque es una de las mejores playas que hay en España, y eso es lo más importante y lo que hay que cuidar, nosotros, por lo menos, dentro de nuestra capacidad, dentro de lo que va, no lo permitiremos. Porque en este caso, bueno, el señor Torró ya ha hecho algún que otro viaje para intentar evitar que eso se produzca. ¿Viajes a 1.000 euros? A 1.000 euros. Que barats resulten quan vas a defensar els interessos turístics i d'una ciutat. Aleshores, en aquest viatge dels tres ministeris s'abordava també un d'aquests temes, que és posar-se frontalment a les prospeccions petrolíferes, com faria qualsevol que tinga dos dits de front. El turisme en Gandia és important, la platja és important, no sols en Gandia, sinó en tota l'art mediterrani. Aleshores, hem vist el que ha passat en Castelló, en Càstor. No volem que a lo lluny puguin hi haure una plataforma petrolífera. Els sondejos que volen aprovar-se puguen causar moviments sísmics o maremotos, dir tsunamis. En Gandia i la comarca, falles, ja en tenim prou. En tenim en el mes de març i no fa falta que ens toquen les falles. Deixem les quietetes, perquè si toquen les falles de baix la mar, sí, igual el toco. I únicament un apunt anecdòtic, recordeu-se de l'època aquella on el Partit Popular, encara en l'oposició, va fer uns folletos que hi havia un dofí, un delfín, enmig de la platja de Gandia en taques de petroli. Allí es va armar la Mari Morena, es van tirar alarmistes, allí es van tirar els trastos al cap, Partit Socialista i en aquest cas que estava el govern, i l'oposició. Doncs hi tenim. Que ha lluitat sempre i ha deixat clara i manifesta la seva oposició rotunda i frontal front a les proposicions petrolíferes, ha sigut del Partit Popular de Gandia. I s'enfrontarà amb qui faci falta, perquè això sí que ens nota, i ahir veuríem. Anem a veure quanta gent, quants partits estarien al costat del Partit Popular per dir, sí senyor, anem amb vostè a Madrid, o a la Conjuntina, o a Brussel·les, si fa falta. No es pot fer aquestes proposicions perquè afectarien tota la fauna marina que tenim. Pues en el camí estan, i de fet no pararan fins que això no aplegui a realitzar-se, a que siga una realitat. Una bona notícia, senyor Ollero, en un mes tan
estúpid, perquè és un mes estúpid, com el de novembre, ha baixat el paro, l'atur. Vamos a ver, yo creo que todo el trabajo que se ha hecho desde el principio de la legislatura al final tiene que dar un rendimiento. Yo creo que muy lentamente, ojalá fuese a marcha más forzada y ojalá bajase mucho más el paro, pero eso quiere decir que algo se está haciendo bien, desde el nivel nacional a nivel local. Es decir, yo creo que algo se está haciendo bien, se está trabajando, poquito a poco. Yo creo que los mercados cada día tienen más confianza en nuestro país. Yo creo que las cosas... yo, que soy un hombre de la construcción, pues ya parece ser que se está moviendo algo. España y nuestra comunidad siempre se ha movido más por el mundo de la construcción, que eso poquito a poco habrá que olvidarnos y empezar a hacer otra clase de inversiones y otra clase de gestiones, porque la construcción no tiene que ser el casi el 80-90% de lo que teníamos, de los ingresos que teníamos aquí. Yo creo que hay que dirigirnos a otros proyectos importantísimos que se pueden generar, pero yo creo que es muy importante de que todo el trabajo... Hay que recordar cómo se cogió este país, cómo se cogió esta ciudad, y estamos arruinados. Quiebra, quiebra económica igual en el país que en nuestra ciudad. Y poquito a poco se ha ido levantando. Es verdad que por el camino ha caído mucha gente, lastimosamente. A mí me sabe muy mal. Ojalá podría haber sido de otra forma, y seguro que había habido otra forma, no lo sé. Pero sí que es verdad que poquito a poco se está dando un resultado, y poco a poco pues es importante que cada mes vayan bajando el paro, vaya bajando. Creo que hay... No sé si cuando entramos nosotros, la cifra no la tengo ahora mismo exacta, estamos casi en los 6 millones de parados, y ahora estamos en los 4 millones y medio, 4 millones y 600 mil. Si ha bajado un millón algo, yo creo que eso es muy importante, ¿eh? Esos datos son importantísimos. Que vas a hacer una comparació, fa escassament 2, 3, 4 anys, bueno, pareixia que teníem aquestes peixeres redonetes que teníem en casa, i el peixet roxet estava baix del tot, però panxa pa camunt. Ara és com si tinguem el mateix peixet, però que trau el morro per l'aula i va pegant bocanades d'oxigen. No, això no hauria de ser controvèrsia, no hauria de ser matèria d'enfrontament polític, perquè això afecta a tots, a dretes, esquerres i centre. Aleshores, la gent que té en casa gent parada, que està passant-ho mal, sap el que significa. I no es tracta de cada X mesos treure una xifra i tirar-se els trastos al cap. En aquest cas, hem vist que durant el mes de novembre el paro en Gandia ha baixat, s'ha aconseguit, això és la línia de treball, això és el que hi ha que fer, i en volta de criticar i posar zancadilles i palos a les rodes, el que tenen que fer és aunar esforços per tal que aquesta xifra vagi baixant i la comarca, i en aquest cas Gandia com a capital, continuï en aquest ritme i no només veure aquestes crestes puntuals de lo que és el paro, el descens del paro, en ara la campanya de Nadal, ara quan vinga el mes de març, falli Setmana Santa i en l'estiu. Si el mes de novembre, que no ho has dit, és un mes atípic o estúpid, hem vist aquesta baixada, això vol dir que s'està treballant, s'està fent en la bona direcció. Els resultats no es veuen d'un mes a un altre. Correcte. Aleshores, és un treball... Però l'interanual sí que ha eixit molt més millor. Sí, sí, però quan el que està veient en casa diu, bueno, interanual, això són xifres per marejar, perquè quan baixa, quan puja, tira l'interanual, quan baixa... Anem a veure, les xifres són les que xifren, al igual que quan no baixa el que s'espera. La gent no està contenta, els que són els responsables de totes les polítiques d'ocupació. Quan baixa també hi ha que felicitar-los i dir-los, sí senyores, per ahir es va bé. Ara anem a veure, i tenint en compte tots els entrebancs que hem tingut des del Paxafort que es va fer en l'anterior legislatura, passant per el xec empleo, passant per alguns partits de la comarca que havien recorrit tota aquella forma que es ganés, tingueren accés al treball, que els almacers de taronja, és a dir, ha vingut ahir tot un tinglau que al final denota que poquet a poquet hem arribat a dir que en novembre ha baixat el paro. Ens queden dos escassos minuts, senyor Ollero, i a mi fa molta gràcia esta notícia, perquè en la que està caient la senyora Diana Morant està replegant fines, i de fet ha replegat fines més per a rebaixar l'IVA de les peluqueries d'un 21 a un 10%. Em pareix perfecte, però continuo pensant que hi ha altres prioritats, no? No, yo lo que creo que una persona que se presenta para alcalde de Gandía, yo respeto mucho la profesión de peluquero, no, son peluqueras, por supuesto. Pero y los demás negocios, ¿por qué no? Exacto. Sí, yo creo que aquí quien gobierna tendrá que...
tendrá que gobernar para todos, no para uno, no para los peluqueros o para los restaurantes, no, yo creo que para todos. Yo creo que aquí si hace falta rebajar el IVA, se rebaja a todos y se le pone a todos el mismo IVA, no exclusivamente a una profesión, con todos mis respetos a los peluqueros y peluqueras. Yo creo que a Diana aún le falta mucho, está verde, necesita mucho tiempo para ponerse las pilas bien con lo que es un buen político y lo que es el representar una ciudad como Gandía, y poquito a poco pues yo creo que irá aprendiendo, pero yo creo que le falta mucho. Perquè, com diu el senyor Ollero, amb tots els respectes als peluquers, pot ser un agravi comparatiu a altres sectors que sí que estan pagant el 21, perquè jo sí i tu no. No, el primer que crida l'atenció quan es presenta això és diu, per què les perruqueries? No sé si és que algun perruquer o perruquera li ho va comentar quan estava fent-li el moño. És que no entenc que eixa base de per què, en aquest cas, eixa professió. I en el plenari d'ahir va quedar de manifest, és a dir, es va quedar clar que era una moció molt important. És a dir, és un debat important en la ciutat que els perruquers no cobren eixa IVA. Fins i tot del bloc nacionalista, del bloc Compromís, van fer una espècie de escenificació del que costava tallar-se o prendre-li el pèl a Facundo Puig, però en aquest cas anem a veure, i fins i tot es va parlar d'una o dues persones que són les que tenen o estan sempre al front de les perruqueries, però tenim clar, per exemple, que la matèria prima és perruqueres, la portes tu. Quants negocis en Gandia tenen la matèria prima de baix, perquè la portes tu al perruquer, la matèria prima, no el mateix una pescateria o que una tenda que té que tindre un estoc allí. Però bé, tornant al fons de la moció, és trist que només s'aborde aquest IVA per a les perruqueries, perquè tenen un o dos treballadors, en tots els respectes a la professió i a la gent que està en ella, i no se faça entender des d'un autònom o dues persones que tot i dia obren la persiana i estan sofrint els impostos. No ho entenc. Eixa és la realitat i l'altre és virtualment una candidata que fa el que li diuen. Bé, doncs dit això, tenim que posar ja punt i final. Com sempre, se'ns han quedat moltíssimes coses. Senyor Ollero, com sempre, un plaer. Moltíssimes gràcies. Senyor Pérez, fins a la pròxima. A la pròxima. I a vostès, els que diem sempre, són els que tenen l'última paraula. Moltes gràcies, bona nit. Thank you.